És un compromís de l'Ajuntament de no quedar-nos només amb el pressupost que es dedica de forma directa en el marc de la justícia global, sinó a revisar tot el 99,3% restant del pressupost de l'Ajuntament perquè tingui criteris també de defensa de drets humans, i crec que aquesta és una de les novetats d'aquest pla. Sortim del marc només de l'àrea de cooperació internacional o de justícia global per començar a revisar tota la resta del pressupost.